Jo en aquests moments destacaria com a reptes de l'educació dues grans qüestions. La primera, el que entenem per la personalització de l'aprenentatge. Allò que aquí a la Universitat Ramon Llull entenem per el principi d'autonomia, el que és l'atenció individualitzada i la socialització. Pel principi d'autonomia, pel qual l'alumne, d'alguna manera, s'espavila, treballa, busca i se li donen totes les eines i els recursos com perquè ell es pugui, en aquest cas, desenvolupar, créixer i aprendre. I en segon lloc, la socialització, és a dir, que l'alumne no només està sol, sinó que també aprèn en relació amb els altres, amb treballs i dinàmiques en petits grups, etc. I en tercer lloc, el que anomenem també l'atenció individualitzada, és a dir, tota la importància que arriba a tenir l'orientació, el guiatge i l'acompanyament del professor tutor, en aquest cas vers l'alumne. Jo crec que aquests tres principis, que sobretot en aquest cas a la Universitat Ramon Llull es veuen molt presents, però sobretot en particular en el nostre model de formació aquí a Blanquerna es donen en el dia a dia. I per altra banda, quan parlem també dels reptes, en aquest cas de transformació a l'escola, es poden veure aquests principis, o s'estan començant a veure amb alguns models de transformació, sobretot quan parlem del canvi de les dimensions de l'espai i del temps. I per tant, ser capaços de trencar, en aquest cas, amb el que seria de 9 a 10 o de 10 a 11. Per tant, i això es dona gràcies a que comencen a sortir, a aparèixer, a emergir metodologies per projectes o aprenentatge basat en problemes que permeten trencar aquesta rigidesa, en aquest cas horària.